Aquells partits que es reivindiquen progressistes, feministes, que teòricament defensen un marc de llibertats individuals i col·lectives, acabin abraçant una ideologia tan retrògrada, tan misògena i que pretén arrossegar-nos directament cap a l'edat mitjana. El 50% dels votants d'Aliança Catalana no serien independentistes. Tu com estàs respirant això? Sempre ha set des d'un punt de vista nacionalista, sempre ho he dit, jo defensaria la independència encara que això ens suposés ser més pobres o passar més penúries al nostre dret i ningú ens pot privar ni militarment ni de cap mena en aquest sentit. Què t'interessa en defensar el tema d'Israel enfront de Palestina? La mentalitat d'esclau que fa segles que mantenim els catalans ens fa de vegades pensar que el qui genera tots els problemes que patim som nosaltres mateixos i no és cert. Nosaltres som la víctima en tot aquest procés i és evident que si no hi hagués hagut aquests allaus immigratoris massius i inassumibles, avui en dia el català no estaria en risc com està. La immigració poc qualificada és molt negativa per a l'estat del benestar. Problemes de convivència, tensions, inseguretat i el retorn d'actituds retrògrades, homofòbiques i misògenes. Per tant, els responsables no som directament els catalans, sinó que els responsables són els polítics que han permès i fomentat aquest tipus de polítiques.